On és el seu pare? L'he estirat al llit a l'habitació. Li tremolava la cama, molt. I no podia caminar. Com pot ser que trigueu més d'una hora en arribar? I com el baixarà vostè sol? Ha vingut sol? Es recuperarà, oi? He fet tot el que m'ha dit la noia al telèfon, li he fluixat la roba, tot. Però la noia m'ha dit que arribaríeu en 10 minuts, jo vinc a esperar. Em fa por que el meu pare no respiri. Em fa por que no respiri. Respira? Ell és tot el que tinc. He pensat que se'm moria a sobre, que no podíem arribar mai a casa. Fa molta estona que s'han endut el meu pare i ningú no diu res. Tu no calles. Perdoni, no callo. I quan he tornat ja se l'havien endut. Tantes hores esperant-me i per uns minutets que marxo. Si jo mateixa he pujat al meu pare a 4 pisos, l'he carregat a l'espatlla com si fos un sac i com pot veure no sóc cap optimista jo. El teu pare és viu, eh? A l'hospital vam anar a un sociosanitari bastant digne. Ah, gràcies als contactes del sindicat. Demano la baixa? No puc. No tinc cap dret a baixa. No tinc família. Descansar, eh? Mira, té.